I amb motiu del centenari del primer vol des de Mallorca, Arca ha visitat les instal·lacions de l'aeròdrom de Sant Bonet. Els membres de la Fundació Aeronàutica Mallorquina els han fet de guia. Ha començat amb una exposició del president de la Fundació, Miquel Boades, sobre l'inici i l'evolució de l'aviació. El primer vol a Mallorca es va fer l'any 1910. El francès Julien Mamet va recórrer 37 metres en 12 segons a 2 metres en terra a l'hipòdrom de Sant Macià. Els visitants han sentit episodis curiosos que formen part de la nostra història i han conegut de prop els hangars de Sant Bonet.